Mediterrani. Són històries de l'antiga Grècia, històries del panteó dels seus déus de l'Olimp, històries que avui en dia anomenem mites, històries que expliquen els orígens de costums i tradicions inexplicables, mitjançant la intervenció divina de personatges com Zeus, Hades, Poseidó, Apolo i una llarga llista de divinitats. Però avui contarem la història d'un dels més importants per als grecs i també per als patricians. Hefestos, el déu del foc, del seu matrimoni amb la bella deessa de l'amor, Afrodita, i de la seva desgraciada filla, Ies. No creureu allò que escoltarem. Són coses increïbles, són coses de Déu. Zeus, totpoderós, tu fores qui començares tota aquesta tragèdia. Tu volgueres demostrar que estaves capacitat per a tindre una filla sense necessitat de la teua divina esposa Hera. Una cosa antinatural, i concebires Atenea que nasqué del teu cap armada i ja adulta. No podia permetre això la teua divina esposa Hera i volgué tornar-te la lliçó, concebint, sense ajuda de ningú, Hefestos. Però Déu no pot permetre cap d'ell, ni tan sols la seva esposa, siga més que ell, i com a càstig condemnar Hefest a ser lleig i repel·lent. Els seus plors mortificaren Hera, que el va deixar caure de l'Olimp, i amb la caiguda també vol quedar el pobre Hefest. Només Eurímone, filla del refluent d'Oceà, i la Nereida Tetis, la del llarg Peplum i precioses trenes, s'apiadaren i cuidaren al xiquet, que mentre feia major preparant la seva venjança, mentre aprenia tots els secrets de la fragua i el foc dels oficis artesans. I el seu pla és posar en marxa. Fins i tot una reconciliació amb la seva manera, un tro de diamants li regalar, però un tro embussat. Era el segle atrapat a seda i con ese efecto el conjunt podria derivar i la mà de la bella Afrodita a canvi de manar. I amb el seu enllaç que celebrar l'Olimp comença la nostra història. Dionís, el déu de la
protagonista, Hefesto i Afrodita, que havia acceptat, per obediència a Zeus, aquest enllaç. Hefesto, el déu del foc, ha trobat el seu gran amor. Hefesto ha completat la seva venjança i es porta la millor part. Zeus, unidos per a sempre i fes triomfar l'amor. Però mireu Afrodita, la deessa de l'amor, està trista, no vol aquest enllaç. Ningú no pensa el sentiment d'Afrodita. Això no pot eixir bé. Ella està enamorada d'Ares, el déu de la guerra. El rei no sap, tot malament acabarà. Malgrat tot, els déus feren una gran boda, presidida pel Déu Suprem, Zeus, i on els padrins foren Atenea i Dionís. Quin millor padrí per a la nòvia que representa l'amor que el déu de la festa? I de l'amor entre aquestes dues divinitats nasqué una preciosa xiqueta, a qui posaren per nom Yes. Yes cresqué ràpid, però el pitjor és que Yes cresqué en rarit a Piel. Afrodita, fugir a mares i abandonar Hefesto i Yes. Era normal, l'amor no es pot imposar. Hefesto no pogué superar-ho i es retirà a l'illa de Sicília, al seu taller del volcà Etna. Refugiant-se al seu treball, pensava que podria minimitzar les seues desgràcies, i la pobra Yes sola creix. I la pobra Yes sola creix. Ella no és culpable, però pateix. No té mare, està trista. És injust, és innocent. Però en fer-se major, cada dia es sentia més a soles i necessitava la companyia de persones de la seva edat, d'amics amb qui riure i amb qui parlar. Pobre Yes, està sola i trista. Pobre Yes, la soledat de Déu. Un dia, molt trista i melancòlica, li ho digué al seu padrí, el déu Dionís, qui li recomanà que baixar a la terra i buscara nous amics, i així ho va fer. Yes baixar a la terra. I d'entre totes les terres del món dels mortals, va treure una colònia a la vora de la mar, una terra banyada per la llum del sol, camps fèrtils banyats per les aigües del riu Túria i cobertes de flors. Un paradís terrenal que més bonic no podia estar, ple de vida, ple d'encants, amb uns habitants festius i ben pagats de la seva llar, de la terra de València. Per a Yes, tot era nou, tot era bé, tot era preciós. Però de sobte un soroll, com si fos un crit d'esglaiat. Un xic cridava, doncs un accident l'atrapava sota un arbre i li feia molt de mal. Yes, que havia heredat la bellesa de sa mare i la força divina de son pare, alçà l'arbre sense esforç. El nostre amic Abraí a Yes es presentava. Gràcies, amiga. El meu nom és Pa i m'ha salvat la vida. Jo soc Yes, i no m'escullis un amic a mi poder passejar, que compartim amb mi confiar.
sabia que tot això no era correcte, i si son pare, el déu Hefesto, s'enterava, li prohibiria baixar a la terra amb el seu amic. Només Dionís, el seu padrí, ho sabia i ho consentiria. I ells necessitava un amic, i és que l'amor és tan bonic. L'amor supera tots els obstacles. Les mentiras siempre son dolentes y tienen les cames curtes. Però les xiquetes mimades per la fortuna i l'amor són sempre les més envejades, i les enveges sempre creen problemes. La deessa Atenea i la deessa Hera, derrotades per la poma de la discòrdia i ressentides amb Afrodita i la seva filla Llet, envejaven la bellesa i la sort d'aquesta xiqueta. Havien espiat als dos enamorats i prompte l'enveja les va portar a anar corrent a xivar-se a Hefesto, i així les trencar. Ya hice enveja, todo se afonará. És molt fort el sentiment que té. L'amor tot ho superarà. Hefesto, refusat al treball, es sorprengué i en un principi no ho cregué. La seva filla amb un mortal. De esa lluma, això no está claro. No, no, no está claro. L'amor no entén de races, no entén les divinitats. El déu del foc decidí fer alguna cosa per evitar la relació entre la seva divina filla i un simple i insignificant mortal. Induït per les dues envejoses deesses, va tramar un pla pel qual la seva filla deixara de voler-lo. Hefesto preparà un minón de cartró i, lligat a un pal, el va posar al lloc on sempre fa i es trobava, i li botà foc, amb l'esperança que, en veure la seva filla, el seu amic cremant-se, s'adonaria de que havia segut son pare i entendria que l'amor entre humans i déus és impossible.
lenta, demostrar la sang de l'ella que tenien els seus venes, es llançar a foguera tractant de salvar la vida de Joan. ¡Oh no! ¡No es posible! ¡Alguna cosa pasará! No pot ser. ¡Ella salvará! Les flames son grandes, les flames son fuertes. El foc de Cristo no s'apagarà. La fuerza del foc es imparable. Si es no existirá, es posible. Les flames del peso eren molt poderosos i la seva filla no pogué superar-los. Però la tragèdia no havia fet més que començar. En aquest instant arribava i esbrallat, comprovava que la Iglesia es cremava i sense dubtar-lo el foc es llança per salvar-la. Gràcies, no pot ser. Tranquil·la, amiga, jo et salvaré. ¡Oh! ¡No es posible! ¡Algú el salvará! A Zoe sí no pot quedar! Poderoso Déu de l'Olimp, veu alguna cosa. Les flames han acabat con la filla d'un Déu que no paramos entre els volcans. És evident, va també caurà. El déu Dionís arriba molt tard. El déu Dionís arriba molt tard i a la seva neboda no pogué salvar. Demanar explicacions del que allí havia passat. Allò tan terrible que el déu Hefesto havia fet. Fer sororitzar i un càstig exemplar volgué posar. Déu suprem, fes alguna cosa per a pa i bien de paz. Ayer cal recordar. Oh gran Déu, no ens castigues, són les lleis que confides. Déu humà no és possible. No és possible, Déu humà. I Déu dicta sentència. Dionís s'encarregarà de que tots els anys, quan arribi el mes de març, farà una festa de 4 dies. El primer dia es plantaran 2 nilots al carrer, els dos abraçats, recordant els amants, i la resta de dies, tot el món, una festa de joia i amor començarà. Hefesto, el déu del foc, serà castigat per tota l'eternitat a cremar el quart dia eixos 2 nilots. I així la seva desfeta recordarà. I en honor dels dos amants, la festa de les falles s'anomenarà. I aquest és l'origen mitològic de les nostres falles. I per a finalitzar, donem la benvinguda a la nostra festa amb un ball grec tradicional. Bones festes i bones falles!
El coro 2, Isabel Miriam, Ana Miriam, Belén, Rosa, María Martínez Morella y Hugo López. Y la nuestra ganadora y nuestros dos protagonistas son Miguel, Adrián Jaén, Sonia Martín, Miguel de Gracias a todos por la colaboración. Y gracias también al grupo instrumental del equipo de Fernando Marcos Caballero, al grupo de percusión del equipo de España Danza y a todos ustedes para la colaboración. Gracias y muchísimas gracias.